com torrents de vida desbocats. Així poden dir les mans teves, ara vessades en mar de senectut, mare de la mare meva que em sotges des dels plecs dels teus ulls. I així tot, una carícia teva és encara suavitat amorosida, que s'entretén a retenir una mà fugissera. Com escàpols foren els anys, que ara tornen tots de cop, superposats i impacients, fins a fer tornar desitjos i reencendre passions a un cos gràvid i ressec. Que en saben els fills, els nets del cos de la vella? En l'enterrament, el nostre cos es fa sarcòfag de la més absoluta materialitat. Mai som tan cos com quan naixem o quan morim. Fins a recordar-nos, pel mapa d'arrugues sobre la pell, els turmells inflats o el somriure sense dents.